En aquest ben dit parlarem de tres paraules amb què expressem localització en un nivell inferior. Baix, davall i sota. Baix s'usa en general sense cap complement. Indica una posició o situació absoluta, és a dir, que no es fa per referència a cap altre element. S'oposa a dalt i a alt. Puja tu allà dalt, que jo t'esperaré ací baix. Els senyors vivien dalt i els criats baix. Mentre que les àguiles planen molt alt, les oronetes volen molt baix. Ben al contrari, davall i sota porten generalment una complementació i indiquen una posició inferior en referència a allò que expressa el complement. Va amagar la carta davall el coixí. Hem anat a passejar sota la pluja refrescant. Davall i sota s'apliquen a localitzacions reals i físiques i expressen una posició de contacte o immediatament inferior. Per tant, podem dir, indistintament, va amagar la carta davall o sota el coixí. Se n'ha anat a llegir davall o sota el pi. Davall o sota les runes han trobat restes ibèriques. Ara bé, quan es tracta de situació figurada, cal usar sempre sota. I així direm, sota el govern imperial, sota el regnat de Joan I o sota Joan I, sota les ordres, sota la llei, sota la supervisió, sota la protecció, sota la mirada, sota l'aparença o sota pena de. I també sota la pluja, sota la lluna o sota un sol de justícia. No és correcte usar baix quan podem usar davall o sota. Per tant, cal evitar expressions com baix del coixí, baix del coixí o baix la supervisió del tutor o baix pena de presó. Només quan baix indica a una certa distància més avall, es pot usar baix de, com ara. Baix de la séquia trobem les hortes. Des de baix de l'escenari, els actors semblen més alts. Observem que baix de la séquia o de l'escenari indiquen a una certa distància més avall, mentre que davall la séquia o sota l'escenari expressarien una posició en contacte o immediatament inferior, és a dir, coberts per la séquia o l'escenari. Finalment, notem que davall pot utilitzar-se amb de o tot sol, davall el coixí o davall del coixí, davall el pi o davall del pi. Ben dit, no usarem baix o baix de quan puguem utilitzar davall, davall de o sota. Llegia davall del pi o sota el pi. I reservarem sota per a les expressions en què la situació és figurada, sota el regnat de Joan I, sota el pretext d'ajudar o sota pena de presó.